Desmontando un elefante és una pel·lícula participada per Ràdio Televisió Espanyola que tot just s'acaba de rodar a Barcelona, protagonitzada per les actrius Emma Suárez i Natalia de Molina. La producció posa el focus en l'addicció a l'alcohol. A ningú l'ensenyen a conviure amb l'addicció. És el que explora Emma Suárez a Desmontando un elefante. Amb tres goi a la vitrina, l'actriu interpreta un arquitecte d'èxit incapaç de deixar l'alcohol. Afecta a tots els membres de la família, però la incomunicació i el silenci, el no hablarlo, lo el miedo, la culpabilitat, ¿no? esos sentimientos impiden que, que se verbalice. Les dues protagonistes exploren amb delicadesa i realisme el tabú d'aquesta xacra. Hemos podido ir a terapias, hablar con gente, conocer a gente que, que vive con esta enfermedad. Y cómo influye en, los, en las relaciones, en los vínculos familiares. cómo atender a otro, preocuparte por otro, a veces provoca que te olvides de ti mismo. Es prima Ell, que ha la ópera prima de Aitor Echevarría. Él, que la malaltía a casa, descrió la familia como una ancura. És es el juego que la familia nos da entre seguridad y, y a veces limitación. Te da una base en la que crecer y por otro lado a veces cuando quieres alejarte te atrae. ¿no? Superar aquests lligams, sovint invisibles, és l'única manera, diu, per poder avançar.